Bé, d'aquesta guisa tan estrambòtica sembla en Rocky. No el boxejador, sinó l'esquirol aviador d'aquells dibuixos animats boníssims de fa un munt d'anys. Això té fàcil solució, tiro això enrere, ja no sembla en Rocky, l'aviador esquirol d'aquells dibuixos animats boníssims de fa uns anys. Bé, vaig a fer un experiment bastant friqui. La idea ja era friqui, però la necessitat encara ho ha fricatitzat més, suposant que aquest verb pugui arribar a existir, que jo crec que hauria d'existir. Sí, perquè vaig a fer el The Ballad of Franklin and Judas Priest del Bob Dylan, un tema del John Wesley Harding, i són 3 acords, és sol, si menor, la menor, sol, sol, si menor, la menor, sol, fins que se congela l'infierno. Aleshores tot això ho he gravat amb un looper. El problema és que el looper aquest que tinc, no hi ha pressupost per més, grava fins a 5 minuts. Aleshores partiré el tema en 2 parts, el qual incrementa la friquitització de l'experiment. Però vaja, o sigui, el looper anirà fent acords i jo aniré recitant. M'encomano aquí, per això m'he posat la samarreta aquí de la Mamba negra, de la UMA, i he gravat la guitarra base amb una guitarra acústica tallada a cops de katana per Hattori Hanzo! En fi, aviam com va l'experiment. En Joan Petit i Judes el Predicador eren molt bons amics. Quan en Joan Petit es va quedar sense ni 5, en Judes li va dir: tranquil, amic. Va treure un feix de bitllets i els va posar damunt d'un reposapeus, arrenglerats i ben llampants, tot dient: tot el que et calgui és teu. Amic Joan, la meva pèrdua serà el teu guany. En Joan Petit es va seure, pentinant-se la barba amb els dits, però amb els freds ulls de Judes mirant-lo no podia concentrar i rodolava el cap. Podries deixar de mirar-me així? Li va espetar. Sé que sols és el meu foll orgull, però em cal ser sol per poder pensar, i aquí no hi ha cap lloc on et puguis amagar. En Judes li va picar l'ullet i li va dir: bé, et deixaré aquí, però millor que t'afanyis, que no triguis a escollir quants d'aquests bitllets vols abans que es comencin a esvair. Ara mateix trio, sols digue'm on seràs. Va dir en Joan Petit. En Judes va assenyalar al mig del camí i va dir: eternitat. Eternitat, va dir en Joan Petit, amb una veu freda com el glaç. Això mateix va dir en Judes, eternitat. Però també li en pots dir paradís. No li dic de cap manera, va dir en Joan Petit amb un somrís. D'acord, va dir en Judes, ens veurem ben aviat. En Joan Petit es tornà a seure, sentint-se tristit, enfonsat. De sobte aparegué un desconegut dient-li: ets tu, en Joan Petit, el desheredat que va perdre son pare el mes passat. Si ho ets, hi ha un amic que es busca carretera avall. Diu que el seu nom és predicador i d'una cisalla dalt del cap. Oh, sí, tal que el conec, va dir en Joan, esfereït. Tinc ben clar qui és, fa un moment que l'he vist. És aquell d'allà, va dir l'estrany, impàvid com un ratolí tip. El meu missatge és que ell és camí avall, immobilitzat en un casot gegantí.